dels moviments sobre el canvi climàtic. També forma part que no només les nenes poden ballar, també els nois. Primer hem començat fent cançons d'òpera i després hem començat fent cançons més modernes. Esperem que us agradi. Amb què podem anar? Amb cotxe? No, contamina massa. Doncs potser podríem anar amb bicicleta. Sí.
Amb tren! Sí! But when I cry, my eyes are dry. The tears are falling like Hola! Make me live on. Del cambio climático y de que los niños y las niñas pueden bailar los dos, los niños también. Tu i jo xupant amb ombres de blancs, tu i jo ballat a la llum d'un fanal, tu i jo volàvem en un forn fiestejat, tu i jo hem cantat a la vora del foc, tu i jo hem buscat coses similars, tu i jo hem tingut el cap per a plegats, tu i jo de la memòria, tu i jo de la nostra història, però tu i jo no ens hem ballat mai al mar. Quan fem les tovalloles convido a un gelat, juguem a pelegrinar, estem passejants. A un pitjor les tripis amb les veles d'uns nens que van optimist. A la cara de costat amb una estona que bufa de mar. Així estirades em veu espectacular. Anem maqueta a la sorra de gires mexicanes, que finalines plantes d'elusiva, tanta calor. Incorporats i coses del banyador, amb un nou oculars com està l'aigua i tot està llest, tocant el que no entrem al mar. Passes per aquí i si malgrat la feina trobem un matí no em perdonaria mai, no podria assumir no agafar-te amb la moto i que no féssim camí molt lluny d'aquí a l'altra banda del món i aquí nit un quatre pins al fons tu i jo asseguts a la vora d'un bar som la bona música i som la banda del mar.
Hello, my name is Greta. I'm 15 years old and I'm school striking for the climate outside the Swedish parliament. Adults keep saying we owe it to the young people to give them hope. But I don't want your hope. I don't want you to be hopeful. I want you to panic. I want you to feel the fear I feel every day. And then I want you to act. I am protesting about the climate crisis because it's such an important issue and no one is doing anything, nothing is happening, so I must do what I can. Everyone says that Sweden is a role model, but we're not a role model. What I hope to achieve with this protest is attention in the media so that the media will write about the climate crisis. So that people will somehow open their eyes and see the crisis and treat it like a crisis and do something about it. My parents, of course, they think that I should go to school, but they understand why I'm doing it and they can't stop me.